Bueno, ya está así el tutorial de cómo estudiar en 3 sencillos pasos. Espero que vos haya agradado. Suscribíos al canal, doneu-li a me gusta y toda la pesca, ¿vale? El Renau és gilipo. Bueno, pelailles, com ja sabeu, molta gent jove està en època d'exàmens i ara toca estudiar per ací per allà, que si exàmens finals, que si selectiu... I per això, com ara estem en aquesta època tan odiada per els joves d'avui en dia, he pensat que seria una bona idea fer un tutorial sobre com estudiar i de manera que puguem tots aprovar, i no tan sols aprovar, sinó traure matrícules d'honor. De manera que anem allà. Primer pas, organitza. Si te distribueixes la faena en tots els dies de la setmana, al final no se t'amontonarà la faena pel final, Que mos coneguem... Toma! Segon pas, assegura't de tindre un bon lloc d'estudi, de manera que pugues treballar més adequadament i més còmode i de manera més eficient. Això sí, el llit no val. Ah, la merda! El sofà tampoc. Fer-la. Anar a la mar, pressupost que tampoc. Com que la mar tampoc? Y desde luego que el cuarto de aseo tampoc. ¿Pero qué coño se estudia en el cuarto de aseo? ¿Ni algo que estudie en el cuarto de aseo? Tercer pas, el millor mètode per assimilar els conceptes quan acabes cada tema és masturbar-te. Vale, ya está. Quart pas, intenta fer descansos, ja que a la llarga d'estudiar molt, el cansaràs molt i n'hi ha que oxigenar el cerebro. Puta merda, otra volta m'ha dormit! Cinquè pas, no t'agobies, home. Pots quedar-te calvo. O calva. Sisè pas, masturba't constantment. Sèptim pas, menja molt, ja que a la llarga consumiràs moltes energies que tens que recuperar d'alguna manera. Per tant, el menjar és un factor fundamental que sempre n'hi ha que estar ahí. Però cuidado al menjar, no menges massa, si no el passarà com a mi, que en segon de batxiller vaig descobrir el fabuloso mundo de la obesidad. Tío, no. Lo he vuelto a hacer. Lo he vuelto a hacer. No. Està bo. Vuitè pas. Fes-te una pajuela a mano cambiada.
no ven pas. Bloqueja aquelles pàgines d'internet a les que sols entrar perquè sols el distraurà. I 10è i últim pas, fes teatre, paja. Ja està bé, home, ja està bé, joder, tio. I bueno, fins així el tutorial sobre com fer-se una paja. Podeu trobar més informació en pàgines web com per exemple YouPorn o PornTube, en les que trobareu tot tipus d'informació i podreu informar-se més sobre el tema. Espero que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal, doneu-li a me gusta, bueno, ja ho sabeu, ja sé que som molt pesats en este tema, però bueno, jo ho agraeix que poseu a me gusta i comparteu el vídeo i comenteu i feu de tot, sou els amos, per ahí sou els amos. Bueno, fins a altra. Ale, ale, ale.